Us dono la benvinguda a Aprèn Català Online. Avui us explicaré què són les lletres. Les nostres lletres són cadascun dels símbols gràfics que representen els diferents sons i conformen així l'alfabet gràfic de la llengua catalana. La paraula lletra prové del llatí littera, que vol dir orígens de la llengua. A l'alfabet escrit català classifiquem les lletres en dos grups. Tenim vocals i consonants. Les vocals són aquests fonemes que pronunciem fent sortir l'aire de la boca sense obstrucció. A, E, I, O, U. Les consonants són fonemes que pronunciem interrompent el flux d'aire que surt per la boca. H, F, J, Q. L'alfabet escrit català té 21 consonants. L'alfabet escrit català té 5 lletres vocals. L'alfabet escrit català té un total de 26 lletres. Ens veiem al proper capítol.